Des de l'Oficina Exterior d'Acció a Johannesburg cobrim Sud-àfrica com a mercat general, però també oferim serveis als altres països de la zona SADC. Tenim Angola, Namíbia, Botswana, Moçambic. Sud-àfrica és un mercat diferent a la resta de mercats de l'Àfrica subsahariana, i és que és un mercat molt més madur. És un mercat que el 70% del producte interior brut sud-africà prové del sector serveis, sector bancari, comunicacions, consultoria, etc. Les empreses catalanes poden trobar a Sud-àfrica especialment moltes oportunitats al sector infraestructura. Diria aigua, generació d'energia, sector ferroviari i ports, construcció en temes de ports. També poden haver-hi oportunitats al sector mineria, a tots els països on l'oficina de Johannesburg està present, sector industrial, automobilístic, agroalimentari i exportació clàssica. La recomanació des de l'oficina de Johannesburg és que l'empresa catalana que vingui o que tingui intenció d'exportar aquests mercats vingui amb un producte que sigui que tingui, o tingui un nivell d'innovació o que tingui algun valor afegit. Aquí, com hem dit abans, hi ha moltes empreses multinacionals que fa molts anys que estan establertes i, per tant, pensem que no és qüestió de preu, sinó és qüestió de diferenciació. Sud-àfrica és la porta d'entrada natural als països de l'Àfrica subsahariana. Sud-àfrica, tot i que sembli que és una distància molt gran des de Catalunya, però compartim la mateixa hora i està molt ben connectada amb totes les ciutats europees. A Sud-àfrica, actualment, trobem dues grans empreses catalanes. Una és Gas Natural, que està operant des de fa uns anys. També trobem la Caixa. Després trobem Taurus, Fluidra, Meapsa, que està jugant un paper molt important en el programa de renovables. I després m'agradaria mencionar també tres empreses que estan jugant al sector TIC, que són Lleida.net, Seidor i Aritmos. Des de l'Oficina d'Exterior d'Acció a Johannesburg oferim serveis a mida a l'empresa catalana. Són mercats que és millor tenir una persona al país que tingui coneixement del país, perquè si es vol fer directament el negoci des de Catalunya, crec que costa una mica. Des de l'oficina oferim estudis de mercat, agenda, identificació de canals de distribució, identificació de contactes, presentació a les institucions del país. En definitiva, qualsevol cosa que l'empresa catalana necessiti a l'hora d'instal·lar-se a la nostra regió. Thank you.